nans. Moltes gràcies a tots. Després farà el serà molt maco. És la final.
geganta. Vinga, aquest fort aplaudiment. Gràcies, portadors. Gràcies per aquest ball que ens heu ofert. Bravo! Moltes gràcies, Lleó de Manresa. Gràcies als seus portadors per aquesta dansa que ens han ofert. Un fort aplaudiment. Vinga, vinga.
aquest ball. Molt bé, vinga, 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 aplaudiu, que així també marxa el fred. Vinga, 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 molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. I ara sí, fins aquí les ballades de la imatgeria, però no marxeu, que això no s'ha acabat. Us deixo amb les danses participatives i el Joan Manel. Miquel, endavant. Gràcies.